Hola, bon dia. El meu nom és Xavier Santo Tomàs Mena. Soc coworker de Synergics, un coworking de retorn social situat a Baró de Viver. I estic proposant, junt amb la coordinació de Synergics, estem proposant un taller, diferents sessions que consoliden un taller sobre la gestió del temps, una gestió del temps enfocada a incrementar el nostre benestar. Aquestes sessions, la durada serà d'unes 6 hores que distribuirem en diferents sessions, 2, 3 o 4 sessions. La data i l'horari el decidirem, el format també, el format si és virtual o presencial, i també els continguts, com explicaré després, el decidirem les persones que tinguin interès en aquesta proposta. I per fer-ho us hauríeu d'inscriure amb aquesta adreça d'aquí, estel.synergics@gmail.com, a nom d'Estel Horta. D'acord? Per més detall de la proposta, què farem? Ho podeu trobar aquí, amb aquesta adreça d'aquí, pistescreatives.net/gestió del temps, la meva pàgina web. La proposta és identificar aquells reptes que teníem amb el tema de la gestió del temps. Sempre començar valorant el que ja hem fet bé, la nostra trajectòria, perquè segurament aquí ja hi ha molt de valor. Però hi ha algunes coses que volem millorar, aquesta serà com el nostre somni, els reptes que volem col·locar com un somni. Sobre aquest somni generarem una sèrie d'objectius, una estratègia per poder-los aconseguir. L'estratègia proposada és poder generar alguns acords personals en forma de reptes més concrets, més específics, que ens permetin manegar aquestes incomoditats que trobem en el nostre dia a dia en la gestió del temps. D'acord? Més detall amb aquesta adreça. Si estàs interessada, ja saps, a inscriure's i m'encantarà que puguem col·laborar amb aquesta proposta perquè crec que traurem molt de profit. Moltes gràcies per la vostra atenció i que tingueu un profitós dia.